parlem dels canaris i la fragilitat d'un animal que n'hi ha que tractar-lo amb molt de cura, molt de mimo, i ara també parlem, en aquest cas, d'un objecte que també n'hi ha que tractar-lo amb molta cura, i d'això saben molt els nostres convidats, Maria Arenós i Joaquín Arenós. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Sí, apropa't una miqueta. Ells, vosaltres sou els propietaris d'una col·lecció de joguets que ara podem tindre així, a les nostres esquenes, en este museu improvisat, que la veritat que ha quedat fascinant, i vos dono l'enhorabona. Moltes gràcies. Maria, conta'm, abans la col·lecció on era i ara el canvi, què ha suposat per a vosaltres? Molt bé, doncs som una col·lecció familiar de joguets antics i d'antiguetats en general, i el que vam estar parlant en l'Ajuntament per a inaugurar un museu o per fer una sala d'exposicions dels joguets que va donar a llum el 2010. Teníem primerament un saló que era fascinant, que era on estan les restes antigues de la muralla del nostre poble, i l'únic que passa és que era de dimensions més reduïdes, i el que nosaltres fèiem era que anàvem cada any canviant la col·lecció. Vos quedàveu xicotet, perquè teniu me consta, molta col·lecció. Així és. I intentàvem això cada any, canviar de temàtica i anar renovant. Però clar, molta gent que venia a veure-ho ens deia, és que se'ns queda curt, és que l'any passat no vaig poder vindre, ens agradaria veure-ho. I vam plantejar aquest problema a l'Ajuntament, i d'ahir va sortir el repte del nou museu que tenim a les nostres esquenes, en les instal·lacions del mercat local, un saló fascinant que han creat per a exposicions, molt de mobiliari, molta llum, la veritat que ha quedat fantàstic, i que hem tingut el plaer d'inaugurar amb l'exposició de joguets. Una exposició de la que ets comissària, però Joaquín, totes aquestes joguines per a tu són més que uns objectes, no? És tota una vida, i a més que me pareix que n'hi ha tres generacions, o sigui, encara és de ton pare, conta una miqueta. Sí, efectivament, els joguets estos en un principi eren els que jo jugava quan era menudet, o veia com es venien i no podia jugar amb ells. Però pas del temps se va quedar això en un almacén, gràcies a quines tendes teníem almacén suficient per mantindre-ho, i a raïs d'ahir has començat tota la historieta aquesta de muntar-ho i d'arreglar-ho per poder-ho exposar així. Sí, al final els tens d'apreci, el que tu dius. Són joguers que has conegut sempre, que ja t'he dit, en un principi no és l'afició, i és poc a poc després. Tant com va passant el temps, tant com veus les altres coses, com ho fiquen en altres llocs, i dius, però això també ho teníem, doncs anem a organitzar d'aquesta forma, i la veritat és que se disfruta tenint-ho i mostrant-ho així. Suposo que t'hauran preguntat moltes vegades, però jo no m'he resistit. N'hi ha una peça especial per a vostè? No sé si estàs posada o no, apropa't. No, n'hi ha coses, ja tenim unes antigues que van adaptant-les, en un principi no sabíem, però van adaptant-les, que són molt antigues. Sí, sempre, te dic que no, i sí, sempre n'hi ha alguna coseta que dius, això ho tinc perquè m'ho amagava perquè no ho vengueren i poder jo jugar en ell. Sí que n'hi ha alguna cosa d'aquestes, però al final són els joguers en general, i més o menys procures anar ficant un poquet de cada. La col·lecció aquesta no és una col·lecció d'un tema i abans, sinó és un poquet de tot. Hem agarrat des de 1880, que són els més antics que tenim, de la dècada de 1880 a la dècada de 1980, o sigui, uns 100 anys. I en aquests 100 anys doncs, procures tindre un poquet de tot, que quasi tot ho teníem allà, ens ha sigut fàcil, perquè ho teníem a disposició. Després vas augmentant, vas comprant, vas buscant, i al final, doncs, és això que tenia allà. Maria, ara mateix, així, al Masol, al mercat, quantes peces se poden veure? Ara tenim exposades 1.200 peces. 1.200? El que és conjunts. Peces en concretament són 2.480. Perquè n'hi ha, clar, jocs que tenen diferents pessetes, clar. Més grans, més menudes. Les més grans, hem intentat penjar-ne algunes en les parets, però no hem pogut tampoc exposar-les. Tal volta ampliarem en un futur l'exposició i mirarem també d'anar canviant-la. Vols dir que la sala és gran i encara se busca de xicoteta? O sigui, encara teniu més joguets i joguines a la casa? Sí, n'hi ha algunes que, perdó, estan repetides, n'hi ha algunes altres que varia molt poc, i llavors hem fet una tria perquè siga una mostra un poc general de l'evolució de la joguina, del que hi havia, del que es venia, perquè com bé ha comentat, la col·lecció va néixer en un remanent de joguets de la tenda que tenia, que va començar el meu avi, que anaven, clar, els xiquets sempre volen lo nou,
i cada any anava sortint joguines noves i era el que compraven. Llavors l'antic s'anava guardant, fins un moment que van descobrir el valor que arribava a tindre el producte que tenien almacenat en caixes i caixes. I l'hem desembolsat, li hem llevat totes les bolses, les caixes i la pols i ens hem quedat abobats de veure el que hi ha. Què li diria son pare si esto, això que era un treball per a ell també se convertís en una peça de museu? Apropes una miqueta i així l'escoltem a casa. La veritat és que... no sé el que m'has dit. Sí, que no, clar, és que n'hi ha molt de soroll. Sí, molt que, sí no, però n'hi ha molt de soroll. Què diria son pare? Ah, sí, el meu pare, ja, sí. L'entenc, no t'havia comprès. Li agradaria, per supost. Ell va viure l'època última en la que se va deixar les coses i les vam retallar nosaltres i les vam portar avant. I ell li agradava, per supost, que li encantaria. La vida en aquell moment era molt costosa. Fer això es costava molt. Tenint en compte que el tipus d'activitat que tenien se dedicava llevant de comestible, el que més era de tot. Quan venien els reixos, ficaven damunt de les estanteries unes noves estanteries i ficaven els joguets. I ells per això se'n tenien que anar fora a comprar-ho, portar-ho. Jo també ho he fet. De jove, de menudet, mon pare agarrava la furgoneta, vés a comprar això. I la veritat és que està treballant amb un to. Ell, per suposo, estaria amb un to content de que això pogués fer coses. I jo també. Maria, suposo que sou conscients que quan una persona de qualsevol edat entra en aquesta sala, sempre acaba en un moment donat en un somriure. Teniu aquesta capacitat perquè els joguets tenen aquesta capacitat, no?, de recordar, de rememorar. Sí, és cada joguet representa a la gent major, especialment vaig a comentar-te, però a la gent major, que és la que ve i recorda haver jugat en els joguines que n'hi ha allí. Sempre tenien alguna semblant, alguna nina, algun carret, sempre hi ha alguna cosa que els recorda. I jo crec que això t'ompli, que te conten la història que van viure, que te conten les anècdotes, que enyoren, que són els seus somnis d'infantesa. Jo crec que això és la gran riquesa que nosaltres estem tenint. També volia comentar-te, vaig a fer-lo parlar també, perquè estava comentant que ell viatjava molt, però és que agafaven el cotxe així i abans compraven els joguets i s'anaven ells a les fàbriques a comprar. I que ens contarés una miqueta de en quines fàbriques anava, com ho comprava... Mira, perquè la teva filla fa l'entrevistadora i fa molt bé, eh? Ella que la pregunta i així jo no tinc ni que treballar avui. Un rato i veuràs. No passa res, Isaac. No, normalment jo des de menut el joguer se comprava en Fira de València, en febrer se feia la Fira de València i normalment se comprava ahí. I se projectava per tot l'any. El que ocorria és que antes no existien els mitjos, no era el telèfon de banda o la carta. No hi havia més mitjos de comunicació en les fàbriques. I quan aplicaven les últimes fetges, no hi havia espai de temps suficient com per enviar una carta, demanar un producte que te'l tornaren, per estar dins de la fetge de Nadal o de Reixos. Entonces, el que estava dient de moure és que quan aplicaven aquestes fetges, era quan m'agarraven al ser més jove, tindre els 18 anys, doncs vés tindre i buscar les coses. Però tocàvem ara a la zona d'Onil, d'Ibi, de la olla de Castella. I recordo les fàbriques que eren proveïdors nostres, a veure si tenien el producte que necessitàvem nosaltres, carregar furgoneta i a la casa. I això ho feia tots els anys, una o dues vegades a final d'any. I la veritat és que entonces no hi havia autopistes, era carretera que passaves tot el dia anant i tornant. Un viatge interminable, sí. No? Si és de vent de matí d'ací, carregaves i per la nit a última hora sí a casa. Era el que n'hi havia, no se podia fer d'una altra forma si no s'ho apegaven. Això era pels joguets que t'esagotaven. Si no quedava més remei, doncs te quedaves sense, però sempre volies tindre el que podem anar ben i fèiem aquesta cosa. Maria, jo vull saber informació pràctica, perquè estem a les festes del Rosari d'Almassora, que és una ocasió immillorable per a veure l'exposició, però l'exposició també té un horari perquè esteu la sessió de la sala, per a quant de temps és? Sí, el tenim per a 4 anys. 4 anys. En principi, renovables. I l'horari que hi ha normalment, el comente, és els divendres per la vesprà de 6 a 8, dissabtes de 11 a 1 i per les vesprades de 6 a 8 i els diumenges de 11 a 1. El que en aquestes festes, com bé comentes, hem ampliat l'horari i concretament serà aquest divendres, està obert de 11 a 1 i de 7 a 9 i mitja, demà dissabte de 11 a 1 i de 7 a 9 i mitja també i el diumenge de 11 a 1. Portem així tota la setmana, el
dia festiu sol ser de matí i els altres per la vesprada fins als 9:30, perquè estem veient que hi ha una gran afluència de la gent de quan acaba també dels bous, passa a veure l'exposició. També tenim davant una altra sala on està l'exposició de quadres i està tenint molta afluència de gent i la veritat és que estem molt contents. Teniu dades ja de nombre de persones? Sí, mira, fins a principis de setmana estem parlant de 1.328 persones, però no sols aquesta setmana de festa, sinó des que s'ha obert, que també s'ha sigut a principis de setembre. Llavors, pensem que bueno, estem molt contents en l'acceptació que està tenint. Tenim aproximadament el 70% dels visitants han sigut adults i el 30% xiquets. Com comentava, sempre venen acompanyats pels avis, els pares, els xiquets, i això és un museu molt familiar. Aproximadament han estat obert unes 40 hores, 30 minuts, com te comento, de principis de setmana, amb una mitja de 32,80 persones per hora. Ah, sí. Ho teniu tot controlat, això ho han fet ahir, molt bé. Molt bé. I també és una forma de veure això, de si estàs tenint acceptació, i pensem que estem molt contents, pensem que sí. Maria, jo l'he vista, a mi la veritat que m'ha agradat molt. I n'hi ha com, compta una miqueta la distribució com a comissària, n'hi ha temàtiques, n'hi ha també una part com cronològica, no? Perquè tu entres i la primera banda és com més antiga i després estan les nines, no? Ja més actuals al fons, però és, no, no, és sols cronològica o també compta'm? Sí, la veritat és que va ser un repte com plantejar-la. Tenen moltes formes de classificar-la, sí. I com en els altres museus, això sempre ho he intentat fer temàtica, ens vam estar plantejant de fer diferents temàtiques. Tenim una gran part que és de nines i ninos, després tenim per estanteries també de cine, de trens i circuits, de jocs de taula i de carrer, de vehicles, n'hi ha una gran part de vehicles grans i menuts, de joguets bèl·lics i musicals. I després n'hi ha una altra distribució, que són els joguets més menuts, que l'hem classificat en diferents materials. Tenim de llauna, plàstic, fusta, cartó, cartón pluma, que el principi que va començar, dels més antics, i també de plom, com els soldaers de plom. Hem intentat fer una línia de cronològica, però això cronològicament no està distribuïda, és més per seguir, intentem seguir classificació per empreses, sí. Distribuïdores. Els circuits també. Els circuits, sí. Que seguís una mica. Però és molt complicat. Fàcil de seguir. Jo l'he feta i la veritat és molt fàcil. És complicat, sí. De muntar-ho tot i sí. Van canviar 50 llibres. Fins que ens vam decidir. I en aquests 4 anys, suposo que quan us heu marcat el temps, la periodicitat de pues, ara fins així està tal i després farem una revisió? Ho vam marcar des del principi amb l'Ajuntament, que anualment ho canviaríem. Anualment. I com la primera vegada que vam inaugurar va ser per al Nadal, vam pensar que era el moment principal, perquè és quan més visites sempre hem tingut a l'època de Nadal. Els xiquets també estan a casa, no hi ha escola, i moment de regals i joguines sempre ha sigut quan més gent hem tingut a visitar. Joaquín, jo no sé si encara treballes al món del joguet o ja no. Ja no. Ja no, però jo te volia preguntar, ja que tenim així a un expert, això dels joguets per a xiques, per a xiquetes i joguets per a xics, això, que suposo que ho has vist en una generació molt marcada, això canviarà alguna vegada? Ja ha canviat, penso. Sí? Antes era un to marcat, com dius, antes sí. El xiquet del baló, el camionet o poc més, i la xiqueta la nina, i no se n'eixien d'ahir. Ara has canviat per complet. Jo tinc nets, però són tots xiquets, entonces no puc estar desxifrar fins a cert punt clar. La diferència, però jo veig que és igual, que igual compren les coses que siguin més de xiqueta per xiquets, jo pensé que varia de muntó, i tant com vaig a fer-se tecnològicament, el joguet serà més encara, sí, més, no? Més comú pels dos tipus igual. Sempre hi haurà alguna coseta. Però el valor mateix que jo estava dient, que era per xiquet, un dia les xiquetes es gasten quasi tant com el crió. I les coses de escopetes i això sempre n'hi ha, de pistoletes, sempre n'hi ha uns xiquets que es agrada, però només s'està dissant, això ja no està tan en boga. Jo pensé que, si no del tot, s'està unificant ja bastant, i pensé que cada dia més. Que bé, hi ha esperança, no? Sí, sí. Maria, conta'm més cosetes a veure del museu, conta'm coses. També comentar-te, com estàvem abans dient l'horari, que visites concertades també es poden fer. Ah, molt bé, important a casa, eh? Sí, cridant al telèfon 601-167-608. I qui fa les visites, Joaquín, tu? En principi tenia una xica que s'encarrega de fer-les i després si...
la persona que ho munta també li interessa, nosaltres també encantats anem. Clar, vosaltres dieu que Maria i Joaquín que vagin si ells, clar. Si vos quiden anem, no hi ha ningú problema. Molt bé, molt sí. Bé. Pues moltes gràcies Joaquín i Maria per estar així en Televisió de Castelló Mediterrani. Un plaer que enhorabona de nou per esta exposició fantàstica i per compartir-la amb tots. Abans sí, d'acabar, sí. Si podem, ens agradaria donar les gràcies perquè la col·lecció en principi la vam començar nosaltres, però molta gent al veure el museu quan vam començar en el 2010 ens ha donat, o s'ha dit, joguets d'ells de la seva infantesa i hem anat ampliant l'exposició amb aquestes joguines. Ha sigut moltíssima gent, inclús fins ara també ens estan dient de «ai, jo tinc una nina, la podríeu exposar?» i estem molt, molt agraïts i sense ells no es podria tindre aquestes exposicions. Nines, trens, no sé, ha hagut cotxets, ha hagut molta cosa. Hi ha molta gent que ens ha portat coses i és d'agrair perquè a fi a cap és un museu, hem intentat que estigui a l'Almassora i és d'Almassora, perquè encara que no s'hagi de fabricar d'ací, ha estat venent-se ací tota la vida i els xiquets que ens porten, els xiquets dic jo, les persones de la nostra edat o un poc més inclús que ens porten alguna cosa, són d'ací, és molt d'apreciar. Sí. Pues això és molt boico. N'hi ha joguets usats per la gent del poble i és un record molt. Que bé. Abans comentava Maria, que enfront d'este museu del joguet n'hi ha una exposició de quadres. Voleu que vos convide a donar una volteta per aquesta exposició? Acompanyeu-me.